Les instal·lacions de vins i licors Grau a Palafrugell van acollir un tast de luxe dirigit pel reconegut expert i tastador oficial de Robert Parker a Espanya, Argentina, Xile i el Jurà, Luis Gutiérrez. El tast va tenir lloc al nou auditori de vins i licors Grau, amb un aforament limitat de 40 persones que van tenir l'oportunitat de participar en aquest tast únic, on van poder degustar 7 magnífics vins, reconeguts amb 100 punts, la màxima puntuació a la guia Parker. El tast es va obrir amb la salutació de Jordi Grau Segarra i la projecció d'un vídeo on es repassa la trajectòria de vins i licors Grau. A continuació, Luis Gutiérrez va donar la benvinguda als assistents i va introduir el tast destacant les excepcionals característiques dels 7 vins que es van oferir, uns vins únics reconeguts amb la màxima puntuació de la guia Parker, dels quals Gutiérrez en parlava així. Son vinos que te generan una emoción especial, ¿no? Y bueno, pues normalmente son de un sitio especial, en una añada especial, vinos en los que se juntan una serie de circunstancias que te hace que te emocionen, ¿no? Vinos que normalmente pues has ido siguiendo varias añadas y de repente una añada pues se dan las condiciones perfectas y sale un vino que digo que cuando lo pruebo se me acelera el corazón o que la única mejora que se me ocurre es que sea un magnum en vez de una botella. Luis Gutiérrez va remarcar la diversitat de vins que es van oferir en el tast, tant per les característiques dels propis vins com de les zones productores. Para que puedas beber dependiendo de la época del año, si hace frío, hace calor, qué vas a comer, qué te apetece. Entonces, viejo, joven, blanco, tinto, más ligero, más potente, y creo que eso es el fuerte, ¿no? Y entonces, pues con una selección de unos vinos un poco especiales, pues también mostrar esta diversidad. El tast de vins 100 punts Parker va comptar amb la presència d'alguns dels màxims representants dels cellers que van participar en el tast. Així hi van assistir Telmo Rodríguez, de la companyia de vinos Telmo Rodríguez, Armando Guerra, de Bodegas Barbadillo, i Rosario Sánchez i Francisco Muñoz, de Toro Albalà. Telmo Rodríguez va destacar les característiques del vi Las Beatas que es va oferir en el tast. Este vino solo habla de 1,9 hectáreas, ¿no? Excepcionales, de talento. Yo creo que el talento de este vino es el sitio, es haber entendido que esa cosa de la Rioja de antes, ¿no? Yo busco una Rioja, de verdad, yo he tirado yo siempre digo que tiro por un hilo. He intentado traer otra vez como una Rioja que se nos ha olvidado, ¿no? Que no conocíamos. Per la seva banda, Armando Guerra, de Bodegas Barbadillo, va explicar també les característiques del vi que el seu celler va oferir en la degustació. Es un vino, como decía antes en la presentación, en el que los responsables de la bodega, aquello en lo que nos preocupamos es simplemente de conservarlo para las generaciones futuras. Hay una parte de renuncia al negocio prácticamente, porque son vinos que se guardan tanto tiempo que ya el negocio no tiene sentido ahí, ¿no? Sino que el objetivo de la bodega realmente es eso, de ser garante de una tradición y llegar a transmitirla a las siguientes generaciones. Per últim, Francisco Muñoz, del celler Toro Albalà, es va mostrar agraït a la família Grau per la degustació. Vino y licores Grau no solo se conocen en Cataluña, se conocen en toda España, ¿no? Que yo sepa es de la empresa más grande que hay de vino en España y la tienda más grande como mínimo de Europa, ¿no? Es inmenso esto. La organización es extraordinaria, la capacidad de gestión es fantástica, tiene una visión de lo que es el negocio del vino moderna. Afortunadamente tiene un equipo ya de gente joven con capacidades que yo creo, bueno, y les deseo que van a tener mucho asiento en su negocio. Entre els assistents al tast hi van participar Anna Vicens, presidenta de l'Associació Catalana de Sommeliers, o Josep Roca, sommelier del celler de Can Roca, que destacava el luxe de participar en aquest tast. Bé, primer de tot m'emporto el regal de la generositat de la família Grau, de convocar-nos aquí per un dia memorable, amb uns vins que són part de la història, del pes de la història passada, i altres que simbolitzen el tornar a començar, un tornar al passat, des d'una mirada altiva, d'orgull, eclèctica, d'obertura, de gent amb talent que hi ha al darrere d'aquests altres vins que hem tastat més joves, i també poder fer un cop d'ull a què s'està fent avui en l'estat espanyol i què es fa també en els llocs on el Luis Gutiérrez, que ha tingut aquesta capacitat magistral de poder-nos conduir també fins a Argentina, no?
on també hi ha gent realment fent coses excepcionals. També hi va prendre part el cantant Sergio Dalma, amic de la família Grau, que va agrair l'oportunitat de participar en aquesta degustació de vins. Jo penso que és el lloc idoni, no? L'espai que tenen, després ells com són, no? Jo crec que són molt bons anfitrions, gent molt generosa i sobretot s'ha aconseguit que tots els que estàvem aquí, doncs que fos una tarda-nit molt entranyable, molt, no sé, com si estiguéssim un grup d'amics, no? Jordi Grau Segarra es va mostrar satisfet del tast, destacant la raresa dels vins que es van oferir. Bé, bueno, són vins, molts d'ells quasi esgotats, produccions limitadíssimes i molt difícils de trobar, i hem intentat buscar doncs, aquests punts, com deies, de 100 punts Parker, i arribar a aquests 700 punts, que serien els 7 vins, i buscar de zones diferents i que ens aportessin tota la satisfacció i que la gent ha quedat molt contenta i nosaltres també. No? Després del tast, els assistents van poder gaudir d'un aperitiu servit pel celler de Can Roca. El nou auditori de vins i licors Grau, que està equipat amb les últimes tecnologies d'imatge i so, s'ha dissenyat per acollir activitats relacionades amb el món del vi, amb l'objectiu de donar a conèixer i descobrir la cultura del vi als seus clients. Les noves instal·lacions estan situades al soterrani de l'Enoteca de Vins i Licors Grau a Palafrugell, que recentment s'ha renovat i que compta amb prop de 12.000 referències de vins.